acceptem cada dia la vida, amb la càrrega del viscut i l'esperança posada en el demà que el vindrà. Amb l'estima feta, recordem el temps passat i ens adonem potser que oblidem sovint allò que verament importa. I volem ser i créixer en pau, llibertat, felicitat i dansa amb qui estimem. Escoltem com la lluna ens abriganya, amb la música que sentim com entonada des del cel. 100 anys formant part del món, unint la humanitat en l'art, des del Montsianell al riu, tota aposta reconeix que és enclavada on el poble viu. 100 anys de passions, reialme d'instruments, melodies, fustes, metalls i vents, s'origina l'esperit que en rebolls la germana, que l'esperança sigui en tu, l'ira estimada, per 100 anys més, i caldrà ser el que volem ser, bona gent en aquesta part de l'Ebre.